benvinguts a l'Antic Mas. Jo sóc la Cati i ell és l'Edu i som els encarregats de la sala. A part d'això, a l'Antic Mas compta amb 4 habitacions, amb vistes al riu i estan preparades perquè tothom estigui molt bé a les habitacions i amb un estil rústic. Soc el Daniel, soc el cuiner de Can Mas. Aquí a Can Mas fem una cuina moderna però basada en la tradició catalana i ens basem en productes de primera qualitat i sobretot en producte proper. Una mica espírit slow food i res més, us esperem a casa. Us esperem a l'Antic Mas.